L'Ajuntament ha demanat una subvenció al Servei Català de Trànsit per instal·lar un pas semafòric a l'accés a Santa Eulàlia per la cruïlla de la C-14-15B amb el camí de Caldes, una infraestructura per la que el consistori ja té projecte. L'equip de govern va anunciar-ho dijous en ple, responent una pregunta de ser candidatura de Progrés. El pas semafòric s'instal·laria davant del supermercat EVA i permetria millorar la seguretat a la zona, sobretot per als vianants que vulguin travessar. El cost entre projecte i obres gairebé 150.000 euros. El govern espera que, en cas d'obtenir-la, la subvenció cobreixi el 100% de l'import. El projecte s'ha redactat amb un equip expert i que es dedica justament a tot el que és via pública i en tots aquests aspectes. I, a més, té la vessant, que és un equip que sempre està treballant en temes de Generalitat, de Diputació, i té molt per la mà els paràmetres que calen per poder arribar, diguéssim, a bon port, i és el que ens l'ha fet. El pas semafòric és una llarga reivindicació de ser candidatura de Progrés i del seu regidor Abraham Requena. L'estiu passat, veïns de Mas Vendrell també van presentar gairebé 90 signatures a l'Ajuntament on reclamaven aquesta infraestructura que havia estat autoritzada per la Generalitat. És una bona notícia, però esperarem a valorar-ho quan estigui fet, perquè, com sabem, el govern de la Generalitat perilla i, en aquest cas, si és una subvenció que ha de venir d'un govern de la Generalitat que perilla i que sembla ser que no arribarà a bon port fins que no ho veiem, doncs malauradament, malgrat que sigui una bona notícia perquè fa més de 7 anys que venim reclamant aquesta necessitat per millorar la seguretat, seríem prudents i esperarem a valorar-ho quan estigui fet i quan coneguem el projecte. La sol·licitud de subvenció que ha demanat l'Ajuntament va arribar dins de termini a la convocatòria del Servei Català de Trànsit. Ara Santa Eulàlia està a l'espera de conèixer quin serà l'import que atorgarà la Generalitat, titular de l'antiga carretera de Caldes a Granollers.